Iniciem les audicions de la 129 edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València. En este segon dia d'audicions, escoltarem les bandes escrites en la secció segona, que interpretaran com a obra obligada Andròmeda, una composició de Saúl Gómez Soler. Esta obra reflecteix l'interès del compositor per l'astrologia, per l'estudi de les seues constel·lacions, així com l'origen dels seus noms. L'obra no tracta de musicalitzar la història d'amor del mite d'Andròmeda i Perseu, més bé la pren com a punt de partida per a construir el discurs musical. Anem a rebre ja el director de l'Aranya d'Albaida, el mestre José Javier Sanz Vila. Thank you.
Thank you.